Doncs les primeres zones, per culpa dels nervis i això, poder s'han fet una mica més difícils, però a base que he anat fent el trial i això, s'han anat millorant els nervis i tot això, i he acabat fent una primera volta molt bona, i a la segona ja venia de la primera volta que sabia que havia fet malament, i ho he millorat, i en una altra zona més endavant, un fallo de la moto, he fet fer un 5, però bueno, ho he recuperat a les altres zones i també he anat bastant bé. Bueno, aquest any, diguéssim que és el meu, no? Perquè l'any passat sempre quedava segon, bueno, almenys alguna cursa que havia arribat a guanyar, però sempre guanyava el Carles Traviesa, que ara corre en una altra categoria, i aquest any ja no hi és, i per això que tinc moltes possibilitats de guanyar. Sí, bueno, cada any podríem dir que hi ha menys pilots, no? Perquè, no sé, les llicències són més cares i tot és més car, però els que hi van són molt bons, sempre estan disputats a competir amb qui sigui, i les zones com siguin, sec, moll, plovent, de totes maneres, sempre estan allà. Doncs, ells bàsicament és com si ho fos el meu cervell, no? Perquè em diuen com tinc la roda al darrere, com tinc que pujar aquí, amb aquest gas, amb menys gas, amb quina marxa. Em llegeixen la zona i jo l'únic que tinc que fer és fer-los cas, que ja costa molt, i intentar-ho fer-ho bé. Clar, suposo que estan pressionats perquè saben que ho puc fer, i jo, pels motius que siguin, no ho faig del tot bé, i llavors, clar, és normal que s'enfadin una mica, i això, però bueno, vas anar entrenant i millorant-ho i ja està. Bueno, faig el Campionat d'Europa dels petits, que són 3 carreres, ja hem fet una a França, que vaig fer tercer, que està bastant bé, perquè el que va guanyar tenia 16 anys, i era francès, i a França ja se sap com és tot, i el segon era un anglès, que també és bastant bo, té la meva edat, i jo vaig fer algun fallo que em podria haver fet segon i inclús primer. No? Jo, si continuo així, més, hi ha possibilitats de que pugui arribar un dia a fer el Mundial i l'europeu dels grans i tot això, que passa que és molt difícil arribar-hi aquí dalt. Entrenar molt, estar molt decidit del que vols fer i és difícil.